Els escaldats dels castellers de Caldes de Montbui han tancat la festa major del seu 20è aniversari amb un acte que s'ha consolidat els últims anys. El Pilar Caminat cada any concentra més persones per seguir aquest acte de fi de festa. Com ja comença a ser una tradició, aquest Pilar de 4 s'ha fet a la plaça de l'Àngel i s'ha desplaçat fins a la plaça de l'Església. Desenes de persones han omplert el carrer Ascensi Vega i la mateixa plaça de l'Església per veure carregar, caminar i descarregar aquesta estructura. De fet, a l'inici, quan vam plantejar de fer aquest acte, volíem que s'arrelés dins de la festa major, que la gent se'l conegués, que ens vinguessin a veure la baixada del Pilar Caminat, i bueno, ens fa molta il·lusió seguint-lo fent cada any. Tot i ser una de les entitats encarregades de tancar la festa, pels escaldats l'acte gros encara ha d'arribar. El 12 d'octubre, emmarcat en els actes de Cap Vuitada, tenen la diada del seu 20è aniversari, acompanyats pels Minyons de Terrassa i els Capgrossos de Mataró. El fi de festa ha continuat amb l'espectacle Nit, llum i bastons dels bastoners de Caldes. Aquest any, a més dels balls de bastons que els caracteritzen, han incorporat una petita teatralització tant abans com després dels balls. La festa, però, s'ha tancat com feia molts anys que no es feia, amb l'encesa del campanar i focs artificials. Les desavinences entre l'Església i el Ball de Diables s'han resolt després de molts anys. Per això els diables han volgut reconèixer aquesta bona voluntat a mossèn Xavier Blanco i l'han premiat en ser l'encarregat d'encendre el corretraca. La traca ha culminat amb l'espectacular encesa i els focs artificials des de les hortes, que han cobert el cel calderí de llums de colors.